I els batles de Manacor i de Deià, tots dos de Més per Mallorca, s'han davallat el sou un 14 i un 10%, respectivament. El representant manacorí Miquel Oliver cobrarà 7.295 euros manco que la seva antecessora, Catalina Riera. Oliver assegura que ho fa per coherència, ja que ell va criticar el que considerava apujades injustificades en el mandat anterior. El batle de Deià, Lluís Apesteguia, passarà de cobrar 30.000 a 27.000 euros bruts a l'any. Així mateix, ha rebaixat les dietes a l'equip de govern i les ha augmentades a l'oposició.